Cristo! Hola! Eh, benvinguts a les tertúlies de Cap Fuster, que no sóc jo. Jo sóc eh, Toni de l'Hostal Net i m'han dit que vos convide eh, a la pròxima manifestació del 9 d'octubre en València, que tindrà lloc el dia 9 d'octubre. I és molt important que vingueu en guany, perquè en guany serà un any decisiu en la qual mos haurem d'ajuntar tots els fusterians, els antifusterians, els ultrafusterians i els fusterians ortodoxos perquè el nostre futur com a nació eh, sense estat, depèn d'aixa manifestació, en la qual ens podrem convertir en una nació sense estat, o en un estat sense nació, o en un estat europeu sense nació, ni cap ni peus. Eh, per això és molt important que enguany guany vingueu, perquè hem d'omplir València, home, i l'hem de fer, tornar a fer nostra perquè se la volen quedar ahí i se la volen apropiar i furtar-nos València, i furtar-nos la paella, i furtar-nos l'albufera, i furtar-nos la horxata i els fartons i per això i altres coses és important que tots anem en guany a la manifestació i sobretot totes, perquè eixe en guany si veniu, podreu veure a les xiquetes de la primavera valenciana que és una cosa bonica de veure. I res mos veguem en, en la manifestació, i ara me'n vaig al trinquet que com el, el no tindrem nació les partides no les fan per la televisió espanyola, pues mira, això és el que tenim, au.